Ulldecona s'ha volcat en la Setmana Santa i centenars de persones han participat dels actes religiosos celebrats a la parròquia d'Ulldecona. El divendres sant, el primer dia del Tridum Pasqual, va ser molta la gent que va participar en la processó fins al Calvari per viure el Via Crucis i veure la representació de la crucifixió i davallada de la creu de Crist amb els membres de la Passió. A la nit, el temps va deslluir la processó del Sant Enterrament. Per l'amenaça de pluja es va suspendre i es va desenvolupar a l'interior del temple. Allí es va venerar la imatge i també, per completa, es van lliurar els ramets que havien elaborat els majorals. Estimar-te per estimar-te, honorar-te per honorar-te, lloar-te perquè estiguem lloats en Déu, nostre Senyor, tu que vius i reines pels segles dels segles. Amén. Dissabte sant, el segon dia del Tridum Pasqual, a la nit hi va haver la solemne vigília de Pasqua, que és la celebració més important de tot l'any litúrgic, amb la benedicció del foc nou, que va servir per engegar el ciri pasqual, i es va fer la litúrgia de la paraula, la baptismal i l'eucarística. I el tercer dia del Tridum Pasqual, el diumenge de Pasqua, a les 10:30 del matí, va tindre lloc la missa de Pasqua i la processó de l'encontre. Després de l'habitual recorregut pels carrers de costum, va ser al bell mig de la plaça de l'Església d'Ulldecona, on es van trobar Crist ressuscitat i la Mare de Déu.